I nou reforç també per al Real Mallorca. El Club Vermell ha anunciat avui el fitxatge de Néstor Salinas, migcampista ofensiu que prové del Mirandés, on ha jugat les darreres dues temporades. El Navarra ha format el planter de l'Atlètic de Bilbao, té experiència a segona i segona B, així com també olfacte golejador. 9 gols ha marcat amb la camiseta del Mirandés. Un d'ells, aquest que veus, en Duba contra el Mallorca. Avui, hora baixa, Salinas realitzarà el primer entrenament a Sant Bibiloni. I Néstor Salinas ve a reforçar la posició que ocupa Damià Sabater. El mallorquí té clar que no vol quedar per jugar a segona B. Damià fa força per sortir del Mallorca, però de moment el club no el deixa partir. Una situació semblant és la que viu Lago Júnior. El jugador de Costa d'Ivori també té ofertes de segona A, però de moment el club no vol que surti. I els 3 milions d'euros pel traspàs de Brando no són els únics que ha sumat el Mallorca en aquest concepte. El club també ha ingressat 500.000 euros per la venda de Kasim Adams al Young Boys Suís. El Mallorca tenia el 50% dels drets del jugador, l'altre 50% pertanyia al Leganés.